El PSM compleix 35 anys d'activitat política. A nit es reuniren unes 600 persones entre militants i representants del partit per celebrar l'aniversari i retre homenatge a antics membres de la formació. El secretari general Biel Barceló i el candidat al Consell de Mallorca, Joan Font, entre d'altres, reberen una distinció pel més de 20 anys de militància. També es van fer entrega dels premis al partit Joves Units per a la Lluita Saragüí, a la Federació de Música i Balls de Mallorca i al Grup Excursionista de Mallorca. Biel Barceló va assenyalar que el PSM és l'únic partit actual que creu en Mallorca. 35 anys són moltíssims d'anys. El PSM és un partit que ha demostrat fer una filosofia de política molt important aquí a Mallorca. Aquesta coalició que presentem ara és una coalició que pot obtenir fins i tot millors resultats que el Bloc i, per tant, serà una força absolutament decisiva i absolutament necessària i imprescindible de cara a conformar majories progressistes i nacionalistes. El PSM va néixer el 1976 sota el nom del Partit Socialista de les Illes. Un any després va adoptar les sigles actuals i es va consolidar com a l'única formació mallorquina, nacionalista i d'esquerres. Sebastià Serra, Damià Pons i Pere Sant Pol representen bona part de la seva història i amb ells hem celebrat aquest aniversari. Persones com Antoni Tarabini, en Paco Obrador, en Deloyo, en Josep Deloyo, en Celestí Lomà, jo mateix, en definitiva, gent que va confluir en la necessitat d'un partit que era d'esquerres, però d'una esquerra molt adaptada a la realitat d'aquí, cercant alternatives a la qüestió econòmica, a la qüestió social i a la qüestió cultural de les Illes Balears. Això és una aventura que ara ja arriben als 35 anys, però no ha tingut ni molt manco un camí fàcil, perquè sempre ha hagut de lluitar contra la tendència del sistema polític a la polarització en dos fronts dret-esquerra i especialment va ser molt complicada la travessia del PSM als anys 80 en què el PSOE semblava que s'engolia del tot l'espai progressista. Fa 35 anys el tema ecologista no era tan present ni tan necessari. Avui el PSM també és el braç polític de l'ecologisme, a part de ser un partit que defensa el mallorquinisme polític, la llengua, la cultura, la justícia social. Crec que aquesta incorporació de la defensa del medi ambient ha estat tal vegada el canvi més important.